un paquet amb una espècie de sorra, amb, però ben premsat. Em pensava que era una altra cosa, alguns ja entendreu el que estic dient, no? I clar, dic, oi, i després com m'apropo i no, veig que són unes, com unes cendres i jo dic, hola Antonio, què tal? Soc en Goku. I em diu, ara l'Antonio està content. Anècdotes no en falten, us ho garanteixo, curioses. Sí, sí, per fer un altre llibre. He fet el llibre, aquest llibre